Continuem amb més protagonistes i, evidentment, la Valldigna no podia faltar a aquesta cita de la Fira Internacional de Turisme 2019. Contem amb la presència de l'alcalde, de Jordi Juan, alcalde de Tavernes, i també de Pilar Ausina, que és la regidora de Turisme de Tavernes. No res, primer que res, com heu arribat a Fitur? Perquè estem parlant del tema de la vaga de taxis, hi ha hagut prou de problemes, la veritat. Sí, hi ha hagut problemes, però per sort en metro hem arribat molt fàcilment i amb molta alegria i amb molta il·lusió a intentar explicar quines són les bondats turístiques del municipi de Tavernes de la Valldigna. La veritat és que no ha sigut cap impediment degut a la vaga de taxis, perquè hi ha un bon servei de metro per a poder arribar a la fira i assistem per a ofertar la nostra oferta turística. Bé, parlem de propostes destacades, novetats. En què es presenta Tavernes enguany, a Fitur 2019? Bé, Tavernes es presentem amb la idea d'explicar i d'oferir que, a banda de tindre unes esplèndides platges, com són la platja de Tavernes i la platja de la Goleta, oferim un producte turístic que va molt més enllà, un producte turístic que està basat sobretot en les emocions. Perquè a Tavernes de la Valldigna cada any venen milers de persones a veure els seus festivals, a visitar la cova del Bolomor, a provar la seva gastronomia, a gaudir del seu paisatge, d'unes festes esplèndides com són les falles. I en definitiva, conforme t'estava explicant, molt més que sol i platja, emocions. Tavernes de la Valldigna és una terra esplèndida, i així ho testifiquen, no?, que allí s'han trobat les restes humanes més antigues de la Comunitat Valenciana, també els monjos cistercencs s'instal·len allà a la Valldigna, i això no és per casualitat. Tota aquesta gent va vindre allí perquè el nostre territori és esplèndid. Pilar? Bé, jo crec que queda tot dit el que ha dit Jordi. Tenim una gran quantitat de recursos, tenim unes platges espectaculars dotades de bandera blava, IQ de qualitat i qualitud. I a part d'això, també el tema dels festivals, apostem molt pels festivals perquè creguem que arriba molt a la gent jove i volem arribar a ells perquè en un futur tornen a la nostra platja i al nostre municipi a gaudir de tots els recursos que tenim. I aquest projecte que teniu en marxa, recordem aquest centre arqueològic experimental que va d'alguna manera, està prenent forma a poc a poc, la cova del Bolomor, també una proposta molt interessant, és important, no?, donar un producte específic i diferenciar-se d'alguna manera d'altres destinacions, Jordi. Efectivament, a nivell turístic hem de ser competitius. I què pot oferir Tavernes de la Valldigna que no oferix les altres ciutats? Doncs, sense dubte, la cova del Bolomor. I el que estem fent allí és una cosa molt gran, perquè al final, quan estigui conclòs, serà el punt de referència de l'arqueologia i de la prehistòria de la Comunitat Valenciana. Hem de tindre en compte que allí estan treballant els científics més importants del món i d'Europa, però això ho hem d'acostar a la població i transformar-ho en un producte turístic. Aleshores, el que estem fent en el centre d'arqueologia és tot el que s'està fent en la cova del Bolomor, portar-ho baix. I en aquest sentit, adquirirem més terrenys per tal de construir el centre d'ecologia i ara ja tenim una primera fase. També m'agradaria destacar que a nivell de paisatge, a nivell paisatgístic, Tavernes de la Valldigna és única. I en aquest sentit hem sigut reconeguts per ADH, que és l'organisme que otorga les banderes blaves, en la nostra ruta, la ruta de sentits. I seguint en aquesta línia de relacionar el turisme i el medi ambient, també una de les apostes que anem a explicar és la creació d'un centre blau on volem lligar tota l'activitat mediambiental i turística en un punt que es construirà al costat de la Torre de Guaita, que també és un espai que hem recuperat recentment. Eixa cova del bon humor i, com deia l'alcalde Pilar, traslladar-ho d'alguna manera baix perquè no n'hi hagi ninguna excusa i qualsevol visitant, inclús aquell que té problemes de mobilitat, pugui accedir. Sí, la idea és això, que apropar-ho tot el possible a la gent i a tots els visitants que s'acosten a Tavernes. Volem que la gent que tinga capacitats diferents, que puguin accedir, que no tinguin que pujar fins a la cova per a poder gaudir dels tallers que es fan i de conèixer realment el que hi ha dins la cova. Pilar Ausina, regidora de Turisme, i Jordi Juan, alcalde de Tavernes, que vagi molt bé, que continuï la promoció de la ciutat i aquesta destinació magnífica com és Tavernes i les seues platges. Moltes gràcies a vosaltres per estar ací. Moltes gràcies per atendre'ns. I a vostès es deixem ara en un vídeo promocional precisament de Tavernes i veuran quina magnífica oferta compta la capital de Valldigna. Do what you do. You know that all I think about is you. Say the things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head. Inside my head, and you're never coming out.
Si d'alguna cosa pot presumir Tavernes del Valldigna és del seu ric patrimoni natural i històric, uns valors que sabut conjugar amb una proposta turística singular. Una oferta que no deixa de costar la cultura i la música per a tots els públics, que tenen com a exponents més destacats els nombrosos festivals que cada any es desenvolupen en el municipi. El més recent d'aquests esdeveniments musicals és el Mediterrània Festival, la primera edició del qual se celebrava l'any passat, un espectacle indie-rock, on la música i l'esport anaven de la mà, amb la rica gastronomia de la zona. També l'Iboga Summer Festival converteix a Tavernes en un referent musical de la Comunitat Valenciana a finals de juliol, amb un cartell que en aquest 2019 presenta artistes de la talla de Doctor Prats, Mr. Colombo o Vinila Von Bismarck. D'igual manera, a l'estiu Tavernes rep el Sete Sois Sete Luas, un festival multicultural de gran prestigi, en el qual participen ciutats de l'art mediterrani i països com ara Brasil. Ja fora dels mesos estivals, Tavernes es volca amb el Festivern, el festival d'hivern de les comarques centrals valencianes, que pretén fomentar la música en valencià, la promoció dels grups joves i l'aposta per les noves tendències musicals. Però si mirem al futur, Tavernes està sabent projectar el seu passat cap a aquests nous horitzons. Parlem de la Cova del Bolomor, un important jaciment que encara està portant noves dades sobre els orígens i les característiques dels primers poblats paleolítics europeus i les formes de vida neandertals. Al llarg de l'any es realitzen nombroses visites guiades i tallers didàctics a la Cova del Bolomor, organitzats per l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna en col·laboració amb la Diputació de València i l'Associació Cultural Bolomor. En l'actualitat s'està duent a terme les obres per al projecte del Centre Arqueològic Experimental, unes actuacions que convertiran aquest complex en un espai on es comptarà amb una reproducció de la Cova del Bolomor i es donaran a conèixer la història i els vestigis del passat des d'una vessant didàctica i amena. Aquesta defensa de la singularitat, de ressaltar l'autòcton, és l'estratègia turística per la qual ha decidit apostar Tavernes, per a diferenciar-se en un món globalitzat, i més encara quan l'oferta del sol i platja és comuna en tota la Safor. Però no per això s'ha de menysprear la immensa capacitat d'atracció que suposen tant la platja de Tavernes, amb la seva sorra fina i dorada, en un entorn envoltat de camps de tarongers, així com la platja de la Goleta, familiar i d'aigües tranquil·les. En tots dos casos es compta amb bandera blava, la qual cosa és sinònim de qualitat de les aigües i d'infraestructures òptimes per al bany. I és que la riquesa de Tavernes s'ha de viure, s'ha de sentir, i és en aquesta línia de treball en la qual s'emmarca la denominada Ruta dels Sentits, que ha estat ideada per a que el patrimoni natural del municipi es puga gaudir per totes les persones, incloses aquelles que tinguin capacitats físiques o sensorials reduïdes. El visitant podrà gaudir de diferents ambients naturals en un espai reduït, traslladant-nos d'un ambient a un altre, però sempre gaudint de l'entorn i guiats per panells informatius, adaptats per al seu ús per a aquestes persones amb diversitat funcional. Així doncs, Tavernes ha habilitat diverses rutes, en quatre ecosistemes diferents, el forestal, de marxal, agrícola i marí. El paisatge marí, el mediterrani, és una característica que ha donat fama a Tavernes, encara que no podem oblidar que el tresor natural de la Valldigna també compta amb la muntanya com un altre dels seus grans atractius. I és que aquesta vall, envoltada d'espais forestals, fa les delícies dels senderistes que busquen pedres per algun dels seus deliciosos racons o cims més carismàtics. La Serra de les Agulles, l'Alt de les Creus, el Puntal del Massalari, les últimes estribacions del Mondúber, la Font de la Sangonera, la Font de la Granata i una interminable enumeració d'espais idíl·lics que fan de la seva visita una qüestió obligada. Entre aquests referents no podem oblidar-nos de l'Ermita de Sant Llorenç, un santuari que combina la tradició i l'altura amb les vistes. A Sant Llorenç, situat en el racó de Joana, es pot accedir a peu i amb cotxe, i disposa d'una zona recreativa amb barbacoes. El 10 d'agost, dia de Sant Llorenç, se celebra una peregrinació a l'ermita, així com el popular porrat pels voltants del santuari. Baixant per la senda del Mirador, arribarem a l'Ullal Gran i de les Penyetes, a l'est del racó de Joana. Aquest ecosistema de marxal és totalment diferent a l'agrícola i al forestal. És un naixement natural d'aigües subterrànies, amb una vegetació i fauna pròpies. Així, precisament, comença la Ruta dels Sentits. Visita obligada també és la del Clot de la Font, espai on naix l'afluent del riu Baca, el Vadell, junt a la muntanya de l'Ombria. A pocs quilòmetres del nucli urbà, aquesta proximitat converteix el Clot de la Font en un itinerari molt recorregut per a practicar esports o visitar la natura, o simplement gaudir d'un berenar al costat mateix d'esta font d'aigua potable. Thank you.
Més enllà de paisatges i patrimoni natural, Tavernes també disposa de diverses construccions que donen mostra del seu llegat històric, com és el cas de la Torre de Guaita, edificada en el segle XVI per a defensar els habitants dels continus atacs de pirates i corsaris. En l'actualitat, la Torre de la Vall està declarada bé d'interès cultural i es pot visitar. Compta amb un ús públic, situada en una zona d'oci, amb espais per a fer barbacoes i menjar. Disposa d'una zona verda que inclou un estany. També hi ha un centre de recepció de visitants i d'acolliment turístic. Un altre dels monuments que és d'interès per al visitant és el Molí del Pla, que va formar part del patrimoni del monestir de Santa Maria de la Valldigna i que en l'actualitat presenta un estat perfecte de conservació gràcies a la rehabilitació integral que es desenvolupava fa uns anys. En fi, Tavernes, la Valldigna, la riquesa d'una vall, des d'un punt de vista natural i històric, i per descomptat també en la seva vessant gastronòmica, amb plats tan típics com el seu arròs de vigília. Tot suma, tot forma part de l'atractiu d'un poble que rep el visitant amb els braços oberts.